benvinguts a la Catalunya Walk, el podcast d'ordre desordenat de notícies que explica la decadència de la nostra estimada i odiada Catalunya. Cada dijous a E-Notícies, a totes les plataformes habituals, tens una cita amb aquest programa que compta amb la col·laboració de Guillem Bargalló. Guillem Bargalló, bona tarda. Bona tarda. I amb Carles Borja. Bona tarda. Carles Borja, bona tarda. I presentat per un servidor, Arnau Borràs. Recordeu que podeu seguir-nos a Twitter, com fa Antonio Baños, no sé si us ho havia comentat alguna vegada, i subscriure-us també a Spotify, YouTube, iVoox i YouTube Music. Avui tocaria presentar el convidat, però he tingut un petit problema tècnic. El problema ja no s'aguanta per enlloc. Havia de venir un fòbic més, Efe Torres /O, membre conegut de la fachosfera catalana, però resulta que viu al segle XVII, no acaba de tenir un problemes tècnics i ha caigut a última hora, tornarà a venir. Sí, s'ha intentat, però el wifi no donava per més. Quan entri el segle XXI, l'Òscar podrà participar al programa i, per tant, no podrem fer el test habitual que fem per conèixer millor el nostre convidat. El podem fer. Jo, com que tu l'has passat. Jo l'he passat com a convidat, si voleu... Tira. Improvisem una mica, deixa'm el guió. Penseu que és totalment improvisat, perquè Gerard Requesens també no hi és aquí, perquè està camí a Elna a veure el semideu Carles Puigdemont. Per saber, sobretot, perquè el dubte de Puigdemont és si Aurora Madaula estarà a les llistes de Junts. Jo crec que és el principal dubte de... Si està viva, vols dir... Kate Middleton, que és evident, més evident que no. Va, escolta'm, Arnau, la primera pregunta. Què és per tu Walk? Ja no t'ho pregunto, perquè el primer programa ja ho va respondre. Reviseu el primer programa. Correcte, qui ho vulgui saber que se'n vagi a buscar el primer programa. Et pregunto, quin és el teu personatge referent del wokisme català? Sens dubte, però a anys llum del segon... Baixa Changue, però claríssimament. Argumenta la resposta. És una senyora que va dir que s'havien de prohibir els gegants i que havíem de tenir un debat de país per si s'havien de prohibir les habaneres. És una senyora... Li has preguntat els pronoms? això ho preguntaries tu sempre. és veritat. Però trobo que Baixa Changue aconsegueix que gent com Tània Verge o Ada Colau semblin d'extrema dreta. Perdona, ara que dius això de la Tània Verge, anunciem a tots els nostres... No, anunciem als nostres espectadors... Continua de vacances. Que a partir d'avui tenim una nova joguina a l'estudi, que és el Tània Verge Alert. A veure, Guillem. Tània Verge Alert. Tània Verge Alert. És a dir, quan una persona digui negre i no racialitzat... Tània Verge Alert. Tània Verge Alert. Saltarà el Tània Verge Alert. Doncs... Resposta. Baixa Changue de llarg. Claríssim. Guillem, s'ha de tancar TV3? S'ha de tancar TV3? Hòstia, jo soc molt sistema, ja ho sabeu. Soc una persona molt d'ordre, molt sistema. Jo, mira, recordo que algú va dir que era s'ha de tirar la terra i fer-la de zero. És a dir que sí. Sí. És a dir, no s'ha de tancar TV3, l'únic que ho hem de canviar tot, el decorat i tot. Menys les sèries angleses que tenim a 3CAT. Sí, correcte, que és l'únic de qualitat que tenim. Bueno, i el Plats Bruts i Porca Misèria. Sí. Bueno, i la següent pregunta, no sé si cal fer-la. Heu estat mai d'esquerres, aquestes pels dos? Evidentment. Evidentment que sí. Evidentment que I ves sí. que no ho siguis una mica I, encara. Que encara no ho sigui una mica i tot, eh? Jo crec que sí. Jo crec que he votat esquerres. El que passa és que crec que sempre he estat bastant ordenat sense saber. Però anava a dir, perquè votar esquerres no vol dir ser... De... Exacte. O sigui, però és que es pot ser d'esquerres i ser d'ordre, també. No sé. Bueno. Jo crec que no. Bueno, és igual, no entrarem aquí un debat. La meva diferència, Arnau, és que jo era de dretes votant esquerres i tu et creus d'esquerres votant a dretes. És la teva nostra diferència. Bueno, doncs aquí tenim el test, perquè l'última pregunta avui era una pregunta molt específica pel... Però li podem fer al Carles. Pel nostre convidat. Carles, què n'opines? No tinc opinió. De la ideologia de gènere. Mira, aquesta és la meva opinió. Ara tocaria també... Hòstia, està sent tot un desastre aquest programa, està perquè, molt divertit. Ara tocaria el repàs de missatges de la nostra tribu, però com que sou completament bojos, hi ha hagut un... Anava a dir com es diu avalanxa en català, però es diu avalanxa. No, es diu allau. El que no sé com se diu en català és abrumats. Estem abrumats. Estem sobrepassats. Amb les mostres de carinyo. Hem hagut de treure les alertes del telèfon, del compte de la Catalunya Walk, perquè hem crescut.
en una setmana amb més de 1.000 persones. Som gairebé 1.600 de la nostra tribu de la Catalunya. Ens segueix Antonio Baños. Alejandro Fernández. I Alejandro Fernández. Regidors de l'Ajuntament de Ripoll, regidors de l'Ajuntament de Sant Cugat i regidors de l'Ajuntament de Figueres. Som sistema ja. Comencem a ser sistema. Imagineu-vos si ens creiem poc el podcast que ens segueix un regidor d'un Ajuntament de Figueres i estem contents. I estem contents. Aquest és el nostre alegria. Nivell. El dia que cobrem... Doncs això, no hem tingut temps de processar tots els missatges, però hem rigut molt amb les vostres aportacions. Sou. No pareu. Sou els millors. No, exacte, els milloris, exacte, perdó. Els millors. I això, i aneu, doncs, a banda d'anar comentant les nostres publicacions, també compartir el podcast i tal, perquè crec que no farà publicitat del nostre podcast TV3. No diria que no està previst. Encara no ens han respost. A veure si volien que entréssim al 3CAT. Ja que hi ha un podcast que es diu La Turra, que cobra 100 i escaig euros anuals. No, jo aquesta setmana he descobert com se diu. Eva es diu? Com Eva. Es diu? Eva. La plataforma. Hòstia, espectacular. Eh? Sí, sí. És un cau de merda. Què és Eva? Eva és com un espai dintre del 3CAT, no? On tots aquests influencers que ara parlen català... Perquè cobren. Suposo que deu ser per això, si no crec que els hi hagi... O perquè no saben parlar castellà. Bueno, és una boca en tot aquest contingut que en teoria el que volen és apropar-se a un sector més jove i tal, però... Com el gif de Mr. Barnes, no? Vestit de jove i fent així. Correcte. Pues sí, això és Eva, exacte. Va, som-hi. Comencem a tractar temes. Avui podríem parlar en profunditat, però no ho farem, del síndic de Greuges, que diu que l'administració catalana no està preparada per la Catalunya dels 8 milions. Sorpresa! Exacte. Ningú no s'ho esperava. Automàticament el síndic de Greuges passa a ser un feixista, reaccionari i d'extrema dreta. I escolta, això del síndic de Greuges, però no és una dona? Pot ser. No li he preguntat els pronoms. No, però es fa dir la síndica. Es diu la síndica. Es fa dir la síndica. No, el pronom, clar, és la síndica. La síndica de... Perdó. Ja no és Rafael Ribó. Hòstia. Viu. Sí. Bueno, com Kate Middleton. És una mica el mateix. També podríem parlar en profunditat, però no ho farem, de que l'agost Barcelona eliminarà el concepte Santa del nom dels carrers Santa Àgata, Santa Magdalena i Santa Rosa, de tres conegudes feixistes que ja deixaran de tenir... Això és gros, eh? Això és molt... Si fossin verges, això és molt gros, dirien, no? Si fossin verges... Això ho fes a de Colau, o sigui, encara diria, bueno, és igual de gros, però... Tu creus, però això ho fa el PSC, eh? Sí, és fort. Els que cremaven esglésies fa uns anys. Bueno, pobra mica. Ara, per sort, ja no les cremen. Les només la tiren plaques. Invisibilitzen. Que està molt bé perquè, com que a Barcelona pràcticament no hi ha problemes per tractar... No, i que a Cadés no hi ha carrers. I que invisibilitzen dones. Sí, però eren dones, no? Eren dones. Santa Àgata, Santa... En aquella època no tenien aquests problemes. Però tampoc els hi hem preguntat mai els pronoms a Santa Magdalena. Però el meu dubte és que serà carrer Magdalena, carrer Àgata i carrer Rosa. Ara. Sí, perquè és una història molt llarga i hem dit que no tractaríem aquest tema. Perdó. També podíem parlar en profunditat, però no ho farem, que Esquerra Tarragona, com a bon partit laic i republicà que és, ha assistit a la inauguració del nou espai de culte del Centre Islàmic de Torreforta. En fet, que sapiguem, continua això obert. No em recorda... A Camp Clan no van anar, no? Quan un marroquí va matar un altre. No, però saps què em recorda? Això em recorda, no sé si ha fet 2 o 3 anys, que no sé, és que no sé, ara no m'he documentat, perdoneu-me, que van fer unes pintades en una mesquita i la gent de la CUP va anar a netejar. O sigui, els que pinten de nit, segons què... L'única església que il·lumina és la que crema, però si pinten una mesquita... Si pinten una mesquita, anem tots a netejar-la. Exacte. També podríem parlar en profunditat, però no ho farem, de que l'esquerra antipunitivista ha curtcircuitat amb la decisió del jutge de permetre la llibertat condicional de Dani Alves. Per exemple, Lluc Salelles estava molt indignat. Alcalde de Girona. O el germà. Benet i el Lluc. El Lluc és l'alcalde. Sí, el Lluc és l'alcalde, correcte. El Lluc és l'alcalde. Doncs això, molt indignat. És com el Ranma, punitivista de dia, antipunitivista de nit. Però indignat dient que s'estalvien la presó quan Dani Alves porta 1 any i escaig. Sí. Jo ja s'hi pot podrir, per mi m'és igual, però vull dir... De fet, si Dani Alves ha pogut sortir és perquè... No ha sortit encara, eh? És veritat, no ha pagat, almenys... Ahir. No, ara mateix. I actualment, pare de Neymar encara no ha fet la transferència. Pare de Neymar no paga. Encara no ha fet la transferència. El pare de Neymar no seria la Catalunya. Abans parlàvem amb el Guillem, que això potser ho podríem preguntar també per Twitter.
trobar una forma més popular del pel terme antipunitivista. Sí. Que sí, però que està, maco. Està calant, però una manera més... més i que més... no sigui soc normal, perdó. Vull dir, sisplau. Però Tània Verge és pel soc normal o per haver demanat perdó? Perdó, vale. En tot cas, si Dani Alves li han concedit la llibertat condicional si paga 1 milió d'euros, ha estat gràcies a la nostra estimada Irene Montero, que per sort ja no fa més lleis, però ara potser se'n va a Europa i el drama, potser exportarem el drama. Imagina't un dinar, Jaume Asens, Irene Montero, Carles Puigdemont i Toni Comín i Diana Riba. Imagina't. Tota aquesta gent seran eurodiputats, eh? Duríssim. Has dit Carles Puigdemont? Segur? Jo crec que sí. Segur? Bueno. Es pot ser president i eurodiputat o no? No. És actualment president legítim, no has llegit Pilar Rahola? No has llegit Pilar Rahola? És president, no ho recordava. Doncs això, avui doncs aprofitem per dedicar el programa a la Irene Montero. Que segur que l'Octavio estarà molt content. Exacte. El seu marit té un bar, eh? És molt divertit, això, ara. Has dit marit? Has dit... És el... Estan casats? No ho sé. No ho sé, però... El seu company de viatge. M'ha semblat... El seu company de viatge. D'una manera molt heteropatriarcal de parlar... El seu company de viatge ha fet un bar que es diu Garibaldi. Sí. Vull comentar... És molt divertit. El tio diu que el trobaran poc. Diu, imagina't. El tio va fer un vídeo, vau veure, netejant coberts. Netejant coberts. Hi havia gent que pronosticava la salmonella al cap d'una setmana. Bueno, i no ho saps, lo de les fotos del menú? El nom dels còctels, No, no, i que les fotos del menú eren plagiades d'un altre lloc, eren d'un banc d'imatges. Van entrar al Canva i van fer calamars a la romana. Com que han fet un còctel que és d'Urruti, han anat els anarquistes a pintar-ho, perquè, clar, com que... És blasfem. És comunista, no? A l'Iglésies, han anat els anarquistes a fer pintades contra el bar de l'Iglésies. Abans d'obrir ja s'han barallat entre ells. Fins aquí el moment de dos rates peleándose por un churro con la música de Linkin Park de fondo. Altres temes que podríem parlar en profunditat, però no ho farem, és... Això és meravellós. Editorials, llibreries, autors i col·lectius socials... És que ja m'estic... A Catalunya. Una... Sisplau. És el vídeo que tenim de Catalunya web penjat d'un col·lectiu de gent. És que... És molt bo. Perdoneu. Va. Vau veure el vídeo d'un grup de llibreters alternatius explicant que estaven en contra del Sant Jordi. És que denuncien l'externalització i privatització del Sant Jordi. Han signat un manifest que entre els signants hi ha Marta Roqueta, Anna Polo i Belolit. Belolit viu d'això. Cobra. És la seva feina. Firmar manifestos. El LinkedIn té signar manifestos. Doncs això, editorials i llibreries que sapiguem, viuen tot l'any de vendre llibres, doncs estan en contra que per Sant Jordi es venguin, no sé, una cosa molt estranya. Sant Jordi neoliberal. Sant Jordi neoliberal. Correcte. I popular. Popular. Ells... Com... Era així, crec, no? Val. No, però com si Sant Jordi no fos popular. O sigui, quan és el dia de l'any, tio, que et trobes més gent pel carrer... Hem recollit unes declaracions del nostre amic José Antonio Martínez, fundador de la llibreria Acció Perifèrica. D'aquí li fem la falca gratuïta, que no es queixi. Que segueixi la perifèria, sisplau. Exacte. No, vull dir, no hi aneu molt a comprar perquè ella està en contra del comerç. Bueno, sí, jo què sé, si teniu quilo de patates, aneu i canvieu per un llibre. Podeu fer intercanvi, això. Exacte. Sí. Entenem Sant Jordi com una festa popular i no una festa capitalista. Així no ho deia, eh? Així no ho deia. Puta. Ja ho he llegit de la cena. Vale. Ai, no volem relacionar-nos amb el gremi si té un sentit neoliberal. El que dèiem, eh? Vendre llibres és feixista. Munten parada, però no pagaran la taxa, no? Exacte. No, ocupen. És en alguns casos hem decidit participar, encara que sigui de pagament, perquè no volem que ens expulsin. Hem triat seguir ocupant aquests espais dins del model que proposen, però no volem deixar clar que no és el nostre model i no volem que es mantingués. És a dir, vendran llibres amb cara d'enfadats tot el dia. A mi que m'interessa és quins tipus de llibres venen, Arnau. Ara. El que volen és visibilitzar la nostra realitat i portar literatura feminista, literatura social i llibres LGTBIAR2
D2. Des d'aquí, José Antonio, amb aquests llibres... Harry Potter va al punt lila, no? Seria un per exemple. Vale. Amb aquests llibres, ni que t'ho proposis, José Antonio, no podràs vendre masses llibres. És una festa per promocionar altres tipus de llibres. No, mira, José Antonio, serà el que tu vulguis. Sant Jordi, hi ha una tradició de... Que ho decideixi, eh? Exacte. És el que els hi agrada. Les línies vermelles de Tània Verge la setmana passada, doncs... Sí, però Harry Potter no el vendrà, eh? Perquè ja sap qui va escriure. Home, clar, Harry Potter el va escriure J.K. Rowling. Una terfa, la líder de les terfes. Si fa Harry Potter... Ah, això potser sí. En canvi, si és Harry Potter... Tania Berger. La petxaria Harry Potter. Ja està, seguim, sisplau. Seguim, Arnau. També podríem parlar en profunditat, però no ho farem, del fet que Joan Ignasi i Helena ha vetat una entrevista a Notícies perquè el conseller no concedeix entrevistes a mitjans que fan d'altaveu de l'extrema dreta i atien l'odi contra determinats col·lectius. Queda, per tant, bastant descartada la presència de Joan Ignasi i Helena a la Catalunya Walk. Jo et dic una cosa, Arnau. L'únic odi que has atiat és contra gent com Joan Ignasi i Helena. Bueno, és que ells diuen que atien l'odi contra determinats col·lectius. No diu quins. Els consellers que cobren més de 120.000 euros anuals també és un determinat col·lectiu. Per tant, doncs, una mica de raó potser sí que té el Departament de Comunicació de la Conselleria d'Interior. I també podríem parlar en profunditat, però no ho farem, que avui ha sortit el Centre d'Estudis d'Opinió i el líder català més ben valorat ha estat Jaume Asens. Una abraçada als 2000 tics. Pregunta-li a ma mare si sap qui és. Aquí? A ma mare. Tu li dius a ma mare, qui ets Jaume Asens? No tenia puta idea. Un escultor. No, perquè no coneix ningú, aquest tio. Doncs és el més ben valorat. Per això és el més ben valorat. El que la setmana passada l'Ignasi Voltors preguntava si ens mereixem tot el que ens està passant, la resposta és probablement sí. No, i la resposta també seria una mica agafant la resposta del que l'altre dia em va fer molta gràcia, l'Ignasi Voltona, qui sou? Què sou? Exacte. Jaume Asens, qui ets? Tu qui ets? Un vividor professional. Correcte. Però no, però aquella diu que es presenta a les europees com vocació pública. Ell feia més diners quan es dedicava a fer d'advocat. Segur. Sí. Seguríssim. Vaja, no ho dubtem. Des d'aquí no titllarem de mentider a ningú. De moment. Déu me'n guarda. Per cert, l'enquesta és molt divertida. Me l'he mirat sencera, de les 2.000 respostes. Hi ha una persona que ha dit a entrevista que votarà CiU. Poques em semblen, fins i tot. Sí, una persona als 2.000 ha dit... Jo no he sigut. Com a exregidor... Ho prometo. Exacte, com a exregidor de CiU... Segons els amics de mèdia, han rectificat alguna cosa, ja em penso. Bueno, Veure, el que està imprès i el PDF no, però alguna cosa han rectificat, no va arribar per Twitter. Sí. Bueno, han dit que han rectificat. No, ho he vist. Ah, bueno, ho he vist. Des d'aquí, una abraçada. O dos. Ajuda a continuar. Som-hi ja amb la primera secció, allò que li agrada tant a l'Ignasi Voltor, que fem seccions. Doncs anem amb el personatge de la setmana. Guillem Bargalló, qui tenim avui de personatge de la setmana? Avui estava entre... Era complicat. No diguis mentides, no era complicat. Aquesta setmana estava claríssim. El nostre personatge de la setmana és la flamant, des de fa un any i mig, consellera de Justícia i fins d'aquí dos mesos, Gemma Ubasart. Bueno, fins d'aquí dos mesos. Ja veurem com hi hagi tripartit i te l'hagis de menjar 4 anys més. Des d'aquí faig una promesa que aniré caminant de Reus a casa meva a Tarragona si Gemma Ubasart és consellera de Justícia una altra vegada. I per què és personatge de la setmana, Gemma Ubasart? Què ha passat els últims dies al voltant de la justícia a Catalunya? Fins i tot ta mare ho sap. Això sí. No ha sortit com a més ben valorada. No. Entre els familiars dels presos segurament és la política més ben valorada, això sí. Gemma Ubasart és la consellera de Justícia que avui, després de 8 dies d'arran de la mort de la Núria, la cuinera de Mas Enric del Catllà, 8 dies després, ha decidit donar explicacions i explicar què va passar. Ha decidit que res és culpa seva, que no es podia preveure res i que dimitir seria el més fàcil, però no el més responsable. Covards, només em falta dir covards. Sí, de plan, fa un esforç per quedar-se. Gemma Ubasart, que té un currículum que no es podia preveure què podia passar. Gemma Ubasart arriba a la política perquè va viure d'Erasmus amb Pablo Iglesias a Bolonya. Hòstia, Guillem. És així. Estàs insinuant. No, és a dir,
És molt divertit perquè avui a la Catalunya Woke a Twitter dos exalumnes de la Gemma Basar ens han explicat com els vau provar sense anar a examen perquè tenia molta feina o com anava allí a llegir PowerPoints i textos i no fer res. Això ho diuen els seus alumnes, que, no nosaltres. És que, Guillem, a aquestes alçades ja hauries de saber que estudiar és feixisme pur i dur. És feixisme, exacte. I Gemma Basar és l'antifeixisme en excel·lència. Va ser fundadora de Podemos, va ser la primera responsable de Podem a Catalunya. És molt divertit perquè ella entra de responsable de Podem al febrer del 2015 i al setembre ja plega. Està bé. Responsable de Podem. Es baralla amb Pablo Iglesias. És el cicle natural del militant de Podem. Podem. No. Entres, pilles un càrrec, et baralles amb Pablo Iglesias... L'únic que no fa Basar és follar-se Pablo Iglesias, cosa que han fet moltes altres militants. Hòstia! Jo crec que estem abusant del Tani Verge. Esteu abusant vosaltres. Però clar, era claríssim. I una cosa molt divertida és que el seu objectiu, quan va entrar com a consellera, era caminar cap a un objectiu de contenció mecànica zero. No sé què vol dir mecànica. Com dicten els organismes internacionals i les institucions europees, i a favor del tercer grau penitenciari i de semi-llibertat, perquè el tractament i la reinserció és més fàcil des del medi obert. Hòstia, m'ha explotat el cervell. A mi m'ha explotat més el que ha estudiat ella. A part de fer polítiques, va estudiar un màster europeu en sistema penal i drets humans, que dius europeu però es fa a la Universitat de Barcelona, i un postgrau en investigació social i aplicada i anàlisi de dades. Que penso, quin rotllo. Molta aquesta gent, molts títols universitaris. Això sí, poca feina a l'empresa privada. Això sí. No es pot tenir tot, Guillem. Jo reconec que em costa frivolitzar amb aquest tema. Amb el que ha estudiat? No, amb la Gemma Basar. Sí. A mi no em costa... Perquè t'encens. És que avui he estat seguint una estona la compareixença. És molt gros. Molt gros perquè, a més... La cara dura que tenen és increïble. Nosaltres, com a gent d'ordre, estem molt al costat dels funcionaris de presons. Estem fins als pebrots d'aquest bonisme. Posa't el micròfon. Perdó. Bueno, i al costat dels funcionaris de presons i, en general, tots els treballadors que defensen no morir assassinats al seu lloc de feina. Bueno, una cosa feixista, el també. El resum... Al final és, per mi, no, el que ha dit un dels grans, com se diu, no fuets, no, del wokisme català, que és l'Alejandro Fernández, del PP, que el diu, al final, azote. La càrcel... El azote, correcte. En català correcte és azote. La presó no és un balneari per anar a estiuejar. Ah, exacte. Això per mi és el resum. Tot i així... Comentari totalment reaccionari. Sí, tot i així, la Catalunya Woke ha rebut avui en exclusiva la proposta que la Gemma Basar vol fer a les famílies dels presos per calmar-los, perquè el més important no són els funcionaris, segons el govern de la Generalitat, sinó els familiars dels presos. Exacte. No es pot vulnerar els seus drets. Val, doncs a partir d'ara, el que proposa la Generalitat de Catalunya, ho hem rebut en exclusiva, la Catalunya Woke, que és la primera exclusiva. Exclusiva. És el nou horari que tindran les presons catalanes des de la setmana que ve. A les 8 i 40... Les persones preses. L'horari que tindran les persones preses. Els victimaris. Els victimaris. Del a les 8:45 del matí a cada presó catalana sonarà el bon dia de Damari Gelabert. Bon dia, no? Bon dia al dematí. Això és que hem sigut pares, la coneixem. A un quart de 10, 9:15, toca esmorzar torrada d'alvocat, salmó, llavors de lli i kombucha. Pels vegans, torrada. A les 10, tallers de pilates, reiki, yoga i banys de bosc. Banys de bosc és anar a abraçar arbres i la gent paga per fer aquest subnormal. Perquè et dona tranquil·litat. No? Exacte. 11:30, esports. No es pot jugar a futbol perquè és masclista, es farà corfball, que és mixta, i quidditch. No. Hòstia. Perdó. J.K. Rowling és feixisme. Perdó. Es farà corfball. Corfball i prou, tio. I ja està. A la 1, vermut a la piscina. En cas de pluja, sessió de cinema, la Sirenita Negra, a Disney. A 2:45, 2:30, dinar. Avui, per exemple, tocaria amanida respectuosa i seitan a la planxa amb pedres. A 3:45, cafè, copa i puro. A les 4, migdiada. A les 6 de la tarda toquen els tallers d'empoderament. Pots triar entre no ets un delinqüent, sinó un victimari del sistema, com votar Esquerra Republicana per Catalunya per correu des del Telego per les eleccions el 12 de maig, o què significa la A de LGTBIQ+ a... Què significa l'A? Que aquest dura uns quants dies, entenc, perquè és complicat en una sola tarda... Explicar l'A. Sí. Jo he trobat a faltar alguns tallers... Espera, que no he acabat. No, però crec que aquests tallers... O sigui, taller de noves masculinitats, els comuns, amb això són molt, molt actius. El Brian
de la presó del professor Enric. Més que de noves, de construir. Primer s'ha de construir. Primer quadrimestre seria de construir. El taller de deconstrucció de la masculinitat tòxica. I després hi ha les noves masculinitats. També un altre taller de detectar fake news per part impartit pel grup Bernils. Nico Tomàs anirà allí a explicar pel verídic.info.cat.erc. I també un taller per aprendre mecanismes per combatre l'econsietat, en aquest cas impartit per l'Observatori d'ESCA, que també volen ajudar a la reinserció dels victimaris. Futur lloc laboral de Colau. Probablement. Un cop s'acabin els tallers, a 8:15 de 19:30, moment per a Palestina, encesa d'espelmes i sacrifici d'un corder seguint el ritual halal. 8:30, 9:15, sopar. Avui, per exemple, tocaria crema de garrofes, llavors de chia i cordons de sabata. No? 21 hores, el moment més especial del dia, TN amb Toni Cruanyes. Ja tardàvem. Pantalla gegant. 22 hores, joc de nit. Pantalla gegant amb Toni Cruanyes. 22 hores, joc de nit. El joc de nit proposat per avui és On és Tania Verge? Els presos l'han de buscar per espais ambientats a la presó fins a arribar a la ONU, on està amagada sota una taula. 23:30 hores, vídeo de Pornhub i a dormir. Hòstia, però Pornhub també... És per calmar-los. No cal activar la Tania Verge Alert, però donaria per activar-ho. Hauríem de mirar. Jo em sembla bé l'horari, eh? Menys el capítol de Crims, perquè quan que surten ells, llavors se'ls agrada veure. No, jo hi trobo a faltar, però hi trobo a faltar... Des d'aquí li faig arribar la meva proposta a la consellera, espais per la pregària. No? Cinc cops al dia hauríem de deixar mitja horeta per poder fer el... Tenint en compte que la meitat dels presos no són originaris de Catalunya... No tenen DNI espanyol, ho podem deixar així per no... Perquè l'altra meitat, alguns tenen DNI espanyol, però també resen 5 cops al dia. Correcte. Presumptament, sempre. Lligat amb el tema aquest, que evidentment és per fer zero bromes, l'assassinat de la cuinera... El que anem és a riure'ns dels punistes que ens han arribat fins aquí. Des d'aquí estem amb la família de la Núria, amb tots els funcionaris de presons i fins als pebrots d'aquesta gent, que ens riem d'ells perquè l'alternativa és anar a tirar pedres. Gemma Ubasart plega ja, des d'aquí, l'editorial d'avui de la Catalunya Woke. I he volgut fer un petit recull de Greatest Hits, que en català crec que es diu Greatest Hits. Greatest Hits, també. Sí, català correcte. Sobre l'esquerra antipunitivista, perquè aquests dies ha estat meravellós veure la subnormalitat que abunda al nostre país. Les discapacitats psíquiques... Ja no es diu ni així, es diu persones amb capacitats diferents. Diverses. Jo també tinc capacitats diferents. Amb capacitats diverses. Va començar, tot ho va iniciar el mateix govern, amb un comunicat que, si el vas a buscar, ja no hi és a les xarxes, recollida de cable, que parlava de la mort violenta de dues persones. Així. mort violenta. Una expressió que també va fer servir Nació Digital, que, com tots sabem, és el BOE de la Generalitat. També tenim expressions com les que ha utilitzat... ara parlarem d'uns quants, que ja veureu que podeu... Que ningú sap qui són. Hi ha uns quants puntets que, si tu els ressegueixes, tots acaben tenint... Fas una polla. Fas una sol·licitud de subvenció per trincar de diners públics. Val? A veure, va, sorprèn-nos. Xavier Fina, consultor cultural per administracions. És a dir, Kling. I de l'Espanyol. També. Els funcionaris estan maltractant els presos. Com si en l'últim any no hi hagués hagut més de 500 agressions de presos a funcionaris. També tenim Pau Llong, també seguint la línia de puntets. Excantant d'Adversaris. Adversaris eren dos, hi havia el Pau Llong i el que ho feia bé. Hi havia l'At i els Adversaris. també fa talles a les escoles, pagats, evidentment, per la Conselleria d'Educació, i tertulià a Catalunya Ràdio. És a dir... Quan us pregunteu, l'Udan no és màgia, són tus impuestos. Els tallers aquests que fan no són aquells on que sortien a la xarxa ultra? Sí, perquè, clar, s'ha d'amortitzar el caler públic. Correcte. Destinat a tot plegat. Demanar una dimissió per un incident dur com aquest, ho vas arfanosa perquè vol humanitzar els reclusos. M'ha semblat dur. Incident dur. Us ho va estar tan danosa que ningú sabia qui era fa una setmana. Imagina't si fa nosa. Hòstia, però m'ha semblat, o sigui, la tombarella per dir... Són uns cínics. Incident dur, Incident dur, la cara dura. També tenim el comentari d'Enric Aragonès Jové, que, salta la sorpresa, Fundació Bofill, 12 milions i mig d'euros en subvencions. Imagineu que quan un alumne va matar un professor el 2015, el professorat en vaga hagués tancat alumnes de tot el país a l'aula? Això no ho havia vist, això. Sí, és increïble.
I també tenim, per exemple, la Sònia Andols, directora general d'Administració de Seguretat del Departament d'Interior, que parla de la mort d'una persona en el seu lloc de treball. La mort. La mort. Exacte. Va fer així i va morir la pobra cuinera de Mas d'Enric. Fins aquí n'hi havia molt més, però si no, el programa només serà dedicat a parlar de les imbecilitats que ha dit la nostra esquerra antipunitivista, que pel meu gust n'hi ha massa. I fins aquí, no sé si voleu comentar alguna coseta més de tot el tema Ubasart. Jo no he dit que amb el tema aquest prefereixo... Acabaràs a cops de puny, no? Sí, prefereixo contenir-me. Una abraçada a la gent que està demanant justícia i dimissions i a la família de la Núria des d'aquí, perquè teniu tota la raó del món. Exacte. Anem cap a la notícia de la setmana. Els casos de transsexualitat augmenten un 400% el primer any de la llei trans. A Catalunya, els últims 10 anys, això ho vam treure fa uns dies a les notícies, l'augment en 10 anys ha estat de més del 6.000%. No ens vam equivocar posant un 0 de més, no. Més del 6.000%. Si ens tocarà un de nosaltres tres. 6.000% a Catalunya. Un augment del 6.000%, però no diguis que és una moda. Ens tocarà un de nosaltres, eh? És probable. Bueno, per l'estadística... Bueno, li donarem en Gerard, ja que no hi és. A Catalunya, per exemple, l'any passat es va destinar 500.000 euros en operacions d'estètica, perquè al final són operacions d'estètica. Sí, sí, sí. Doncs sí, també està bé saber que els nostres diners no només van per pagar els tallers de Pau Llonch, sinó també per pagar operacions d'estètica. La part bona de tot plegat, que amb la convocatòria electoral a Catalunya cau l'avantprojecte de llei trans que volia impulsar Tània Verge, i veurem la pròxima legislatura com va tot plegat. Però és que, clar, és increïble com tot el món, podríem dir civilitzat, països civilitzats, a diferència del nostre, que portaven uns quants anys avançant en tot el tema de transsexualitat, estan tirant enrere, però aquí, com si no hagués passat res. Aquí tirem milles, els menors de 12 anys, que d'això sense el permís dels pares, sí. és realment... No, a mi em fa gràcia el tema d'això dels... Bueno, em fa gràcia, no, però amb el tema dels menors d'edat és l'hòstia. O sigui, aquí ara hi ha un debat, sobretot en sectors de l'esquerra, de que si els nens, el mòbil, l'accés, els hi hem de prohibir a l'institut... El sexe mateix, no? O sigui, amb 12 anys estem discutint a veure si poden o no poden tenir mòbil, i en canvi donem per... Bueno, doncs, vinga, bloquejadors hormonals i no, tira milles. Inclús si els pares no volen. Sí, problema, perquè a més feien... L'avantprojecte de llei trans... Entrarem un altre dia amb els trens. Filla de puta. L'avantprojecte aquest deia que els menors entre 12 i 15 anys, si els pares no estaven d'acord... Mediador. Tania Verge a casa teva. Estan tocant a la porta, soc Tania Verge, vinc a mediar. Clar, és que seria extorsió pura i dura. Tania Verge no pot ser perquè segueix als Estats Units, hauria de fer un Skype. Però no ho descartem pas. Però sí, realment és increïble. També em fa molta gràcia que menors de 12 anys són totalment madurs per prendre aquestes decisions i després, quan parlen de jovenlandeses de 17 anys, diuen... Jo he arribat a llegir nens de 17 anys. Són nens de 17 anys. Pobres nens de 17 anys. Que es veuen que el capitalisme els obliga a delinquir. Els expulsat del sistema i els obliga... Hi ha el jovenlandès i l'altre que és el cabeza brócoli, també se'ls diu. Exacte. Bueno, sí, pels pentinats, no? El cabeza brócoli, xandall del PSB, del PSG... PSG no se'n venen gaires. Del PSPB, no. Van molt amb mitjons i xancles. Sí. Els guiris d'Alemanya i ells. Bueno, són sus costumbres. Jo no ho critico perquè jo també ho faig, també això. És molt còmode, tio. Anar amb mitjons i xancles, estic collonut. Vale. Ja tenim qui serà el nostre... El personatge woke de la setmana que ve. Sí. Aquesta puta. Sí, pot ser activar per aquest fills de puta que és bastant Tània Verge alerta. Una pregunta, vosaltres creieu que Tània Verge tornarà o es queda allà? Doncs... Des dels Oscars, eh? Jo no descartaria que ara que han entrat en campanya electoral el Sergi Sabrià li digui no, Tània, no, busca no, el no, vot, fa, no, no fa falta. Busca queda... el vot català de Manhattan. Hosti, m'ho diu. El vot català de Manhattan, que no sé si deu ser el... Francesc Garriga. Francesc Garriga i...
el Sala Martín no està vivint per, bueno, per Estats Units, no sé si... Sala Martín... Això, això em recorda... Coneixeu un humorista de Canàries que es diu Ignatius Ferrai? Home, clar. Sí. Llàstima que sigui en un programa perquè és molt divertit. És molt divertit, però aquest tio deia... Jo no he votat mai, tio, deia, jo no he votat en ma vida. L'única vegada que vaig votar, no, amb el 15M i amb Podemos, i el tio estava com molt, molt hiperventilat amb tot el tema aquest, hòstia, m'hi vaig posar molt a tope per Twitter i tal, i veu que algú de Podemos li va dir, bueno, Ignatius, tampoc no cal que ens donguis tant de suport, saps? No sumes gaire, no sumem gaire. Amb la Tània podria passar el mateix. Queda 15 dies més. Pots tornar perfectament el 15 de maig. El 15M. El 15 de maig. Anem-hi cap al tuit de la setmana, que estem acabant. Se'ns està acabant el temps, ja va. A veure, el tuit de la setmana, que el poso en pantalla, on el tinc... Veieu com no ens calia convidar? No portem més, ja no cal. No, perquè això podem dir, estigueu atentis a les pròximes setmanes, perquè... Comencem a... Perquè sí, tenim alguna sorpresa per les pròximes setmanes. Comencem a tocar cuixa. Cuixa, no dic si... Mediàtica. No. Per què? Cuixa, masculina, femenina... Però no és... Has demanat per mi? Bueno, és un sí consentit. Bueno, el tuit de la setmana. Arantxa Tirado. Aquesta idea que els immigrants s'han d'integrar en la cultura d'acollida és autoritària a banda de reaccionària. Li ha faltat feixista aquí. Sí. La cultura i la identitat no es poden imposar. Deixeu de tractar de disciplinar els immigrants com si fossin ninots que hagin d'encaixar i no éssers autònoms. A mi el que em fascina és aquesta mena de tuits que semblen que els hagi escrit Roger Cupaire. O sigui, però els escriu gent no irònicament, em sembla magnífic. Roger Cupaire, vale, quan vulguis, vens convidat. El tuit fa referència al tema de la integració, llavors el que he fet per documentar-me és que he buscat literalment, no, diverses definicions del que vol dir la integració, integrar-se, no? Diu, la integració és el procés de combinar diferents parts per crear una cosa unificada i coherent. Correcte. Com si ho has buscat, clar. No, però dic res. Carles Borja dona el vistiplau a la RAE. Diccionari.cat. Fer que algú o alguna cosa passi a formar part d'un tot. Ajustament de les parts que componen un sistema social. Estem d'acord, no? I així el tuit, no, que parla de que els immigrants no se'ls ha d'integrar, jo crec que hi pot haver gent que estigui d'acord, almenys en la primera part del tuit, no? Que no, sí. Directament no volen integrar-los, sinó el que s'hauria de fer és expulsar-los. Directament. No parlo per nosaltres, no? Eh? No. Presumptament, jo, no. No, jo els que venen aquí i paguen els impostos i treballen i tal, endavant. I tant. Vale, jo amb el tuit aquest no li canvio ni una coma, ni una esmena li faig. O sigui, estic molt d'acord. Arantxa Tirado, si vols venir de convidada al programa... No, és més, jo apujo a l'aposta. Val? O sigui, jo crec que l'Arantxa s'ha quedat curta, llavors us proposaré alguns canvis d'actitud que des del món occidental crec que hauríem de tenir per deferència amb els nouvinguts, o bueno, no sé com políticament, no sé si nouvinguts, migrants, persones migrades... Persones migrades. Vale, persones amb migracions diverses. Vale, per això... Sona mal de cap. Us proposo... Volia fer un decàleg, però com que sóc així també de curtet, doncs al final m'han quedat 8 punts. Curtet, no subnormal, curtet. Que hauríem d'intentar canviar, o si més no, modular en certa mesura. Val? Per no ser tan feixistes com correcte, som actualment. Correcte. Doncs primer, no s'ha de fer un lleig a la poligàmia, hem de ser més tolerants. No podem posar traves a l'amor. Bé, bueno, els podem posar... En el cas de les dones sí que es poden posar, però en el cas dels homes no. Això perquè ho diuen les seves costums i ens hem d'acostumar, no perquè tu ho pensis. No, perquè jo el que vull és que quan arribin se sentin còmodes, llavors ens hem d'acostumar una mica a les seves costums. Quan arriben a on? A casa nostra? A la Terra, al planeta Terra. Perquè no hi ha cases de ningú. De ningú. Llavors, de la mateixa manera que no podem posar barreres a l'amor, tampoc no s'hi poden posar límits. I quan parlo de límits parlo de l'edat. I al final... Si una personeta de 12 anys, els seus pares creuen que ja és prou madura per casar-se amb un senyor de 58, que ja en té 8 més, no som ningú... No siguis feixista, no som ningú per poder-nos-hi oposar. Risto Mejide està a favor.
S'ha de tenir l'ànima molt podrida. Llavors, segon punt. El GitHub. El GitHub, o el parrac, com més us agrada. GitHub en català es diu parrac. Es diu parrac, sí. Segons la RAE catalana. Totes les persones que s'identifiquen com a menstruants haurien d'intentar portar, sempre de manera voluntària, el parrac. En el cas que no s'hi sentissin còmodes, per la raó que sigui, les persones que no s'identifiquen com a menstruants podrien, també de manera voluntària, lapidar-les davant dels ajuntaments de cada poble, vila i ciutats catalanes. En pro de la llibertat, evidentment. En pro de la llibertat. És tot voluntari, si et fixes, o sigui, al final no. Cada dissabte a les 12. GitHub és voluntari. Si no vols, te'l poses. Si no vols, no te'l poses. Tercer punt, a les escoles. Però com suposo que ja ho sabeu, en molts països de cultura àrab es menja amb les mans. Val? Llavors, ens hauríem de replantejar la possibilitat de treure els coberts dels menjadors escolars, no? Així els milers d'alumnes de cultura àrab que mengen en els nostres menjadors s'hi podrien sentir més còmodes. I a més, arran una mica de totes les polèmiques d'aquests dies, si féssim extensiva aquesta proposta a les presons, potser ens estalviaríem algun ensurt. Està ara mateix amb una llibreta Gemeu Bazar. Això és el que es coneix com un win-win. No? Això és molt bo. Que win-win en català és win-win. Win-win. Quart punt. Aquest és el que em toca més als nassos. Intentar celebrar totes les festes d'origen cristià del nostre calendari, que per cert també és cristià. Hauríem d'eliminar els mesos i parlar de llunes, per exemple. Hauríem de recuperar el d'abans del gregorià, que era el julià, i no sé si també tenia origen cristià. No, i segurament era feixista. Però en tot cas, que hauríem de celebrar totes les festes d'origen cristià, o sigui, pràcticament totes, en la intimitat. Està clar que no podem prohibir la gent que faci un sopar de Nadal, que es trobin per fer cagar el tió. De moment. Perquè és en la intimitat i llavors tampoc no molestes a ningú, perquè el que es tracta és de no molestar. Vale? Però clar, sí que hauríem de renunciar a certes manifestacions públiques, no? Com podrien ser... Doncs, no sé si cal posar tantes llums de Nadal per Nadal. Ara se'n posen per Ramadà. El Ramadà hi he vist en algun lloc, sí, però jo estic parlant de Nadal. Sobretot que se sentin còmodes quan el problema no aquí. Són les llums, és que siguin de Nadal. Correcte. Podríem fer les llums del solstici, però bueno, això ho hauríem de veure. Cavalcades de Reis Mags, tampoc. Podríem deixar del rei negre. Sí, podríem parlar a veure què passa amb el rei negre. Perquè, clar, també si traiem el rei negre de la cavalcada... Però que no sigui pintat. Que no sigui pintat, home. Si no, baixa Changue Alert. El blackface està superadíssim. Menys a Girona on mana la CUP. Abans veure un rei negre pintat. Evidentment, les processons de Setmana Santa ja ni t'explico. Això ja... Es liquida i prou. Fogueres de Sant Joan. No per les fogueres, sinó perquè són de Sant Joan. I, sobretot, les paradetes de Sant Jordi. Sant Jordi. Això seria un altre win-win, com dèiem abans, de manual, perquè al final, si eliminem el Sant Jordi de les nostres tradicions, també ens estalviem haver de llegir certs tuits i haver d'aguantar certs col·lectius que no paren de dir subnormalades. No, ja ho pots posar, subnormalades. Per últim, també caldria reformular el tema de les festes majors, perquè això de celebrar el Sant, no? Santa Rosalia, Sant Pere, la Mercè, d'això... La Mercè es podria celebrar, perquè no era és... una santa. Sí, però es diu la Mercè, llavors però ja no ofens. Farien el dia de naixement de Mercè Rodoreda. A Torredembarra, perdona, la CUP de Torredembarra va demanar canviar el dia de Santa Rosalia com a festiu local per al dia de l'orgull LGTBI. És increïble. La sort que tenen és que la gent no se n'arriba a l'abandonar. No, és el que t'anava a dir. Quants vots té? Un regidor de 17, però vull dir, la gent no ho sap. Però és una bona proposta també per als immigrants. Dir-los que la festa major és el dia de l'orgull gay. Estarien contentets. Potser la A és àrab. LGTBI A, potser és àrab. No m'estranyaria, perquè jo que he vist des de manifestacions amb les banderetes, però... No, les manifestacions pro-palestines amb banderetes gais. El dia 8 de març hi va haver banderes palestines. També, que és una cosa... Està estretament lligat l'heteropatriarcat amb la guerra. La A que no sigui d'anormals, també podria ser. Presumptament. Presumptament. Cinquè punt. Hauríem d'intentar reduir al màxim el consum d'alcohol. Cinquè punt, portem? Sí, ja acabo. Hauríem d'intentar reduir al màxim el consum d'alcohol, sobretot si és en places o en llocs públics, com terrasses, no? Fer el vermutet i tal. Si és inevitable, s'hauria d'intentar camuflar la beguda
amb algun altre recipient, no? Això tots ho hem fet, amb alguna discoteca. O, ara de paper, eh? Sí, o agafar la cervesa i posar-te-la dintre d'una llauna de Coca-Cola. Bueno, això també hauríem de revisar aquests privilegis de les discoteques, també. Intentar-ho camuflar d'alguna manera. En tot cas, aquí reconeixem que podríem tenir un problema, perquè de les moltes cultures que ens arriben, nouvingudes, clar, n'hi ha que són molt amants del consum de l'alcohol i n'hi ha que són totalment al contrari, totalment prohibicionistes. Llavors, aquí, en tot cas, sí que ens queda pendent la creació d'algun tipus d'observatori, agència, institut o consorci. Sí, podríem ficar Sor Lucía Caram i el Mourat. Bueno, al final és... I Tània Verge, que segurament a partir del 12 de maig. Tenir un grup d'experts que rondin els 70, 80, 90 mil euros l'any. Un observatori. Que ens puguin explicar. Sempre fins i tot una fundació, també, que ens puguin explicar com resoldre aquest problema. Un xiringuito, vaja. Punt 6, el tema de la carn de porc. A veure. No, la carn de porc no la podem prohibir, perquè és una indústria molt important a casa nostra, i l'economia productiva se'n ressentiria si diem prou carn de porc. Però potser és veritat que no és necessari que estigui tan a la vista als supermercats. És molt agressiu. És una falta de respecte. Sí, clar, tu vas, hòstia, estàs comprant, no sé què, hòstia, el fuet, o mira el pernil salat, no fotem, collons. Jo ho veig i penso, quina falta de respecte. No, ho fent. I penso, a veure quan el Mercadona revisa els privilegis. Correcte. Ara Juan Roig. Sí, ara hi corre. Ara estan fent, sí. No, llavors, no, però la solució en aquest cas seria molt senzilla. Jo no sé si l'audiència que ens segueix són molt joves i saben el que és un videoclub, però antigament, quan no hi havia el Netflix ni el 3Cat, tu, si volies veure una pel·lícula, te n'havies d'anar a una botiga, pagaves 2 eurets i et deixaven prendre la... Bueno, 10 euros i abans en pessetes. Sí, sí. I podies prendre durant 2 dies una pel·lícula, no? Però llavors, dintre d'aquestes botigues de pel·lícules, hi havia uns raconets, que era pel porno, no? Pel cinema per adults. Llavors hi havia com unes parets, doncs jo crec que seria la millor opció que podríem fer al supermercat, seria posar un raconet... Un quarto escur. Amb una cortineta. Sí, com un corner shop allí pels productes d'origen porcí. Val? Molt bé. Vale, llavors ja anem acabant. El punt número 7, que és un punt que m'ha sorprès, perquè quan ho pensava dic, hòstia, és raro que no hagi passat això, no? Que hauríem d'intentar incorporar més presentadors racialitzats a la graella de TV3. És molt estrany, no? N'hi ha un al 324, em comentàveu... I Ramon Pellicer, que és molt moreno, clar. És veritat, però... Jo aposto que el 324 tindrà català, aranès i àrab d'equipo. Català, aranès i àrab. Jo crec que el 324... Bueno, és que jo anava una mica per aquí, o sigui que al final també, no només en un tema de presentadors, sinó també ja ha començat a tenir algun programa d'actualitat destinat a un target. Una mica el que feia la dona del Puigdemont, però per immigrants. No? O sigui, jo què sé, posava una informativa. Perquè la dona del Puigdemont no ho fa per ningú. No? És el que anava a dir, almenys ho mirarà algú, a bueno, diferència de lo de la dona del Puigdemont. Potser és l'única manera que la veu. I el vuitè i últim punt... Per mi és el més important, i aquest era un punt que jo el volia dedicar al que havia de ser el nostre convidat d'avui, que I és que... I a Gerard Requesens. És que hauríem d'intentar evitar, en la mesura que ens sigui possible, són les mostres d'afecte en públic entre persones del mateix sexe, o gènere, o identitat, no ho sé. No he preguntat els pronoms. Però això sí, perquè això realment és molt violent. Quan tu vas pel carrer i veus dos homes agafats de la mà o dos dones que es fan un petó... És una falta de respecte a les altres cultures. Absolut, que, sí. Absolut. I fins aquí les meves propostes que deixo sobre la taula per la... El teu decàleg de 8 punts. Per l'Arantxa, no me'n recordo com bon programa, deia. T'ha quedat? per la nostra amiga Arantxa Tirado, que crec que s'ha quedat molt curta amb el seu Arantxa Tirado, sí, el curta que... és precisament una dels adjectius que quan vaig llegir el tuit també em va passar pel cap. Va, som-hi cap a la porra. Tenim votacions, no?, de la setmana passada. Tenim votacions de la setmana passada? Sí, mira, te'ls poso aquí. Ho tens aquí? Sí. És a dir, la setmana passada vam inaugurar que la porra que diem nosaltres passa a ser la setmana passada i ha guanyat l'única que no vam fer nosaltres, perquè... Que no va fer ningú, de fet. Que no va fer ningú, que era que la CUP demana treure els presos de les presons i empresonar els funcionaris amb un 36,5%. En segona posició, la porra que jo vaig dir de Tània Verge multa un líder per vendre pernil en ramadà. Això és que el senyor Vilasec ha estat tota la setmana votant, ha creat 40 perfils per anar votant allí. Ja que s'ha de dir, que cada setmana vota més gent. Exactament, més de 350 vots, estem molt contents. En tercera posició, la que va dir el Carles, que és TV3 explicarà les eleccions als nens des de la perspectiva de gènere.
I en quarta i última posició, Arnau Borràs, dient que els ocupes delinqüents demanen el vot per Esquerra i Joan, hòstia, però Joan Ignasi Elena. Últim, molt últim, eh? Sí, sí, molt sí, últim, però perquè els manipulacions... O sigui, realment estava més ben explicat el tuit, eh? Vull dir, ho has fet, has, aquí hi ha hagut manipulació. No hi ha cap més. No, és a dir, anem a era, era, bueno, delinqüents en general. És més percentatge que el que trobarà la CUP a les properes, sí, però tot i així, déu-n'hi-do, eh? Però no, sí, has quedat... De 350 vots i alguna gent que també ens ha fet alguns comentaris a la seva... Sí, ens han enviat unes porres. Mòmium cultural. La meva aportació és que Gemma Ubasar impartirà una classe de màster de gestió de crisis a la UOC o a la UAB. Ves que no acabi fent ella una càtedra. Bastant, bastant probable. Tàcito. Tàcito no era... Ah, no, no. Era Trinito, el diputat d'aquell no, d'Esquerra. Tàcito era un altre. Tàcito no era un altre. Era, sí, era un altre. Sí. Ofrena setmanal de 7 verges catalanes per ser violades i maltractades grupalment. Hòstia, Tània Verge Alert, per favor. Tània Verge Alert. Bueno, les que, recordem que les que ens aneu enviant, no?, sota la nostra enquesta i tal, les anirem publicant. Sí, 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 sí. I ara anem a la porra que fem les... per la setmana que ve, que podreu votar tots vosaltres durant la setmana fins dijous. Vinga, Guillem. La meva porra és que TV3 passa al Cuines a les 19:09 hores, hora en què es pon el sol en respecte al ramadà. En respecte s'escriu amb respecte, bé. En respecte s'escriu amb... Sense faltes d'ortografia. He fet copiar-pegar del que m'has passat tu, eh? Jo no he escrit això, no passa res. A veure, va, la meva. Jo dic que algun mitjà subvencionat traurà una aplicació per veure com n'arribes a ser de feixista. Ets extrema dreta? Segur, és que això passarà segur. Una cosa, això no va passar ja, és que a mi em sona... Sí, cada any passa, no, però em vaig inspirar aquesta setmana amb una... Amb lo del, era el Nacional que ho va treure, el de... Mirar si els teus cognoms tenien origen ara. Com ho teníeu vosaltres? No ho vaig mirar. Jo, per si de cas. No ho vaig mirar per si de... No sé si la paraula seria aquesta, però estic net. A veure, si et dius Arnau Borràs i el Jacubi, probablement tinguis. Allò, sí. Oh, sí, va bé, sí. Arnau Borràs. Que el grup Arnils farà un nou informe sobre l'extrema dreta, que amb els 87 anteriors no n'hi ha hagut prou. A veure si aquest cop se'ls llegeix algú a banda del Carles o jo, per exemple. Bueno, jo ara ja me'ls llegeixo i a veure si surto. Sí, clar. M'agrada que parlin de mi. Vosaltres penseu que l'any que ve sortirà aquest podcast? Espero i desitjo. Home, jo crec que seria una victòria. Seria molt bonic. Sí, esperem. Sí. Bueno, estem pel camí. El fet de que no sé, bueno, ens segueix Antonio Baños... Sí o no? Ens segueix Antonio Baños per Twitter. Sí? Ja anem, fet un saltet. Sí, ja anem... Antonio Baños, que ha fet a l'Arancha Tirado, li ha respost recordant el que ha passat a Gàmbia, primer país que és musulmà, que vol tornar a fer l'ablació genital femenina. És, Antonio Baños és... Va camí de ser un anti-walker? Bueno, mentre vagi amb el mocador palestí, la bandereta palestina, li queda un tram encara. I el col·lectivisme per bandera. Exacte, però va rebentar la CUP des de dins, que al final això és una cosa bastant anti-walker. Això és un servei que no li agrairem mai prou. Exacte. Escolta, portem 52 minuts, Arnau. Sí, sense convidat. Doncs sí, al final això era una mica tot. Moltes gràcies a la nostra tribu. La setmana que ve fem vacances, perquè és Setmana Santa, nosaltres sí que la celebrem. Setmana Santa, molt a celebrar. I no res, Guillem Bargalló, gràcies per tot. A vosaltres. I Carles Borja. Gràcies, una abraçada al Gerard Requesens. I ens veiem d'aquí 15 dies, el dijous que ve, i recordeu que l'esperit de Roger Cupaire sigui amb vosaltres. Que vagi bé! ¡Zurdos, hijos de puta, tiemblen! ¡La libertad avanza! ¡Viva la libertad, carajo!